Penyés! Benicarlandes! Benicarlandos! Tots a una! És un honor i un privilegi ser a tots vosaltres en aquest dia tan especial i en tota la gran família festera de Benicarló, en què l'alegria i la tradició s'uneixen per donar inici a les nostres festes patronals. En nom de tota la corporació municipal, em complau convidar-vos a tots a participar d'esta celebració que ens unís com a poble i ens ompli d'orgull. Les festes patronals són l'expressió de la nostra cultura i de la nostra identitat com a benicarlandos. Un any més, és important mantenir viva la flama de la tradició i la germanor que caracteritzen les nostres festes. Les festes ens brinden l'oportunitat de reunir-nos, de disfrutar junts i de renovar la nostra esperança en un futur millor. Per això, avui faig una crida a tots els benicarlandos i benicarlandes a que se sumen a aquestes festes amb entusiasme i respecte, cuidant de la nostra ciutat i dels nostres veïns. Que l'alegria i la diversió siguin els nostres companys de viatge durant aquests dies de festa, però també recordem la importància de mantenir la seguretat i el civisme en tot moment. Que cada acte ens acosta més com a poble, ens unisca en el respecte per les nostres tradicions i ens inspira a continuar construint un Benicarló millor i més solidari. En esta crida vos animo a disfrutar de les festes de Benicarló amb alegria, amb respecte, amb tolerància i amb l'esperit festiu que caracteritza la nostra ciutat. Visquen les penyes! Visquen les festes patronals de Benicarló! Visca Benicarló! Aquesta experiència no seria la mateixa sense els meus companys de somni.
un bonic record tots junts. Des d'ací dalt volem invitar a tota la gent a sortir al carrer i a disfrutar de tots i cadascun dels actes que la Comissió de Festes, juntament amb totes les entitats i associacions del nostre poble, han preparat amb molta il·lusió i dedicació durant tot l'any. Un dels motors d'aquestes festes són els joves. I com no, les nostres penyes. Totes elles tenen un paper essencial en les nostres festes. I és per això que crideu ben fort i feu notar la vostra identitat penyera. Penya, l'Embolit! Penya, Alacrán! Penya, La Pinya! Penya, El Citral! Penya, l'Arjú! Penya, perquè sí! Penya, el Masclet! Penya, sector crític! Penya, els Calarots! I també mencionar a la coordinadora de penyes, que aquest any estan d'aniversari. Per finalitzar, m'agradaria convidar-los a tots a gaudir de les festes, a fer poble, però sobretot que siga amb respecte i responsabilitat. Benicarló! Ara sí que sí, les nostres festes per fi han arribat. Sols em queda dir que gaudiu al màxim d'aquesta setmana i visca les festes, visca Benicarló! Yo tengo sexta.